La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha visitat les obres d'adequació que la Generalitat està executant en més de 8 quilòmetres per a ús ciclista i per als vianants del tram de la Via Verda de Ojos Negros entre Algímia d'Alfara i Albalà dels Tarongers. L'objectiu d'aquesta actuació, que ha tingut una inversió de 365.000 euros, és connectar la Via Verda Ojos Negros ja executada i actualment en funcionament que discorre entre Barracas i Algímia d'Alfara amb el nucli urbà d'Albalà dels Tarongers. Perquè si parlem de vertebrar territori, esta és una de les que més vertebra el territori. Estem parlant de la possibilitat d'utilitzar el que era una antiga via de tren, que la puguem utilitzar pràcticament des de Teruel fins a València, que puguem anar en bicicleta. Salvador ha assenyalat que és un gran pas i un clar exemple de mobilitat sostenible, integrada i respectuosa amb el medi ambient.